Hola a tothom. Comencem avui amb una nova entrevista de l'espai La por com a camí, amb la companyia d'un gran periodista. Avui tenim amb nosaltres en Tian Riba. Tian, hola, com estàs? Hola, bon dia. Bé, no sé si, no sé si gran periodista, però periodista gran, ja. Gran periodista i periodista gran. Les dues coses poden ser, sí senyor. Bueno, en Tian Riba, doncs, ja portes una llarga trajectòria, de fet, en diferents mitjans catalans i actualment, entre d'altres col·laboracions, en Tian està diàriament al programa L'Ull de Poll, en el programa del món a RAC1, a la secció de l'Ull de Poll, que portes tu diàriament, i també en el Matina Codina. Sí, També també estàs participant com a la veu de l'experiència, eh? Jo t'he sentit allà moltes vegades. mica, em consideren com l'avi del programa, saps? Ja, som molt joves, llavors faig aquest paper. Molt bé, doncs amb en Tian conversarem avui una mica sobre, com en les altres ocasions, sobre el món emocional. I, de fet, Tian, m'agradaria començar a parlar amb tu sobre si alguna vegada has sentit por, no? Que ens poguessis parlar una mica de les teves pors, si és que n'has tingut mai. Home, jo crec que tothom ha tingut por alguna vegada o ha sentit por alguna vegada, no? I no tant por del perill, sinó una por que és una mena de sentiment una mica més irracional que el perill de veure un tigre que se't vol menjar. El que passa que no sé si d'això se n'ha de dir por, se n'ha de dir angoixa, se n'ha de dir ansietat, o com se li ha de dir. Això m'ho hauries de dir tu, perquè jo exactament no ho sé, però sí, home, clar, o sempre hi ha un moment a la vida que sempre en tens. De fet, sempre en tens, d'alguna manera, no? Aquesta mica d'estrès que genera la por, que d'alguna manera és el que et fa avançar, perquè si no tinguéssim gens de por i no tinguéssim gens d'estrès, ens moriríem, perquè no faríem res. Llavors, crec que és sa. Crec que és sa, però que és sa tenir una por controlada, no? Una por de, bueno, o sigui, que tinguis aquell mínim d'inquietud que et faci fer coses, però que no et paralitzi. Per tant, ja has comentat un detall interessant. Dius, bueno, la por, però no la por a trobar-me un tigre, per tant, no la por a un perill real imminent, que aquesta és la por que portem nosaltres d'alguna forma gravada en els nostres gens i que ens ha permès sobreviure i arribar avui en dia aquí on som. Però és veritat que moltes vegades el que sentim doncs, és més ansietat, no? Ansietat, que està molt propera també a l'angoixa, que tu has descrit, que és doncs aquesta por, podríem dir, més potencial. És a dir, és allò que sento davant un perill potencial, que no té per què haver-hi doncs, aquell tigre davant meu, no? I que moltes vegades doncs, és una por imaginària que creem a la nostra pròpia ment i que representa un perill potencial. I molt cert, com tu has dit, no? Que doncs el que cal no és que sigui bo o dolent, sinó que la por i l'ansietat hi són. La qüestió és què fem amb aquesta por i aquesta ansietat, si elles ens dominen a nosaltres o si nosaltres som capaces de gestionar-les a elles, no? I què n'opines tu de quan vius aquesta sensació de por o potser és ansietat, Tian, tal i com tu la descrivies? Ja t'ho anava a preguntar tu. O sigui, ho has descrit molt bé i dius, molt bé, tenim aquesta por, aquesta sensació d'ansietat. Què fem? Què fem? Aquesta és la pregunta. Què fem? Doncs mira, el primer, exacte, és interessant. Però després m'agradarà saber què tractes de fer tu. Ho intentaré, perquè segurament cada vegada he tingut una actitud diferent davant d'això, no? Però crec que el millor, no sé, clar, depèn de quin episodi sigui, però crec que el millor és no, és a dir, si et fa por anar a un lloc, el millor és anar-hi, perquè et passi aquella por, perquè si no, aquesta por irracional que dius tu encara es fa més gran. Això és molt senzill, és a dir, és aquest exemple que és molt fàcil, però hi ha altres coses a la vida que et generen una por que no és tan senzill trencar aquesta por com dir, vale, vaig a afrontar-ho, perquè a vegades hi ha unes pors que són irracionals que són absolutament impossibles de combatre. O sigui, hi ha gent
que té por a morir-se. Com combats la por a morir-te? Menjant sa, quedant a casa perquè no t'atropelli un cotxe, saps? O sigui, crec que cada episodi d'aquesta por s'ha de tractar d'una manera diferent. Certament, hi ha unes pors que són més naturals, per dir-ho d'alguna manera, i altres pors que poden ser més culturals o fins i tot més socials i que les anem construint nosaltres, diguéssim. No? Hi ha unes pors fins i tot més humanes, per dir-ho d'alguna manera, i altres que són doncs, més essencials o més animals. No? N'hi hauria moltes d'estratègies que podríem fer en el cas de, per exemple, una ansietat, no? Allò que jo m'imagino que pot passar i que no sé si passarà. El primer és donar-me compte del que estic creant, no? A la meva ment, donar-me compte d'aquesta creença, o sigui, aquesta imaginació que estic fent. I a partir d'aquí, doncs sí que és veritat que moltes vegades, doncs, per exemple, doncs, si sento ansietat perquè potser penso que aniré a una entrevista de treball i el que imagino és que i si no m'agafen? Segur que entrego el currículum i trien una altra persona, no? I d'això em començo a fer un gramassa, per dir-ho d'alguna manera, no? I em construeixo aquí, en el meu imaginari, fins i tot, no? Aquesta mena d'ansietat que no m'ajuda. Doncs una de les estratègies que podríem utilitzar aquí, a part de que, òbviament, em pot anar molt bé de preparar el currículum i anar-lo a entregar, però per enfortir-me amb això, doncs em pot anar molt bé, per exemple, pensar en experiències positives que hagi tingut, en les que sí que me n'hagi sortit. O, per exemple, connectar amb les meves fortaleses personals i adonar-me, no? És a dir, que hi ha diferents estratègies que moltes vegades sumen, no tan sols en el moment concret, sinó també a llarg termini, no? Que em poden ajudar a enfortir-me, per exemple, a tenir més autoestima, a sentir-me més segura i que això, aquest moment, no em generi tanta ansietat. En els moments en què tu has sentit ansietat, que no sé si ens en podries posar algun exemple? No ho sé. He de pensar... Home, no ho sé, hi ha molts moments en què tens ansietat, no? Ansietat que no vol dir atacs d'ansietat, vol dir... No, exacte. No ho sé, mira, per portar-ho a l'àmbit professional, a mi no m'agrada estar molt temps fent el mateix, perquè crec que a la vida hem d'aprendre coses noves i créixer, i si fa 3 anys que estàs fent una cosa i ja més o menys la saps fer bé, t'acabes acomodant a la teva zona de confort, que no sé si això és una manera de dir-ho periodística, social, o realment és una expressió que es diu en psicologia o no, però t'acabes acomodant. Llavors aquí apareix una por sempre a canviar. Hi ha una necessitat, a vegades racionalitzada, però hi ha una por a canviar, i perquè hi ha una incertesa, i aquesta incertesa és la que et genera una mica d'ansietat, però a mi sempre m'ha anat bé. Llavors, potser això que dius tu, de busquem altres experiències que en el passat ens hagin anat bé, quan posaves l'exemple de buscar feina i d'anar a una entrevista de treball, quan jo he fet algun canvi que he pensat, hòstia, ara aquesta vegada no sé si m'estic complicant massa la vida, sempre he pensat que totes les vegades que he decidit canviar de feina m'ha anat bé. I encara que en el procés de trànsit que hi ha entre estar fent una cosa i passar-ne a fer una altra, que encara recordes la comoditat anterior que tenies i la incomoditat que et genera fer una cosa nova, si penses com en el passat tot això t'ha anat bé i has acabat passant pàgina i entrant en una dinàmica nova, doncs això funciona, saps? Llavors, crec que aquesta eina que dius tu és una bona eina. I després, a vegades les pors irracionals també crec que es poden, per exemple, a nivell de salut, o sigui, a nivell de salut sempre hi ha un moment que tothom és una mica hipocondríac, almenys jo també a vegades soc una mica hipocondríac, no? En lloc de mirar a Google, diguem-ne, a veure si, no sé, si una piga que t'ha sortit aquí és una cosa molt perillosa, intentar racionalitzar aquesta por,
no? No sé si per racionalitzar aquesta por és mirar-t'ho amb una mica de distància i jo a vegades he intentat meditar, cosa que no me n'acaba de sortir perquè realment necessites molta constància i en fi, que no és fàcil, o sigui, no és tan senzill com posar-te així i vinga, va. Però crec que això, en realitat, sigui meditant o no, mirar-te amb una mica de distància com el teu cervell va generant uns bucles que en realitat te l'està generant el teu cervell perquè allà no està passant res, crec que això també ajuda. Exacte, i per poder-nos mirar aquestes emocions una mica més des de la distància, no? Aquesta estratègia que tu comentaves, per exemple, de la meditació, és veritat que pot ser molt útil, però no totes les estratègies van bé a tothom, no? És veritat que el que perseguim quan volem gestionar-nos emocionalment moltes vegades és això que tu comentes ara, Tian, és a dir, adonar-nos, quan jo parlava adonar-nos del que estem sentint, és com aquell que mira com passa un tren. Per tant, tu mires les emocions que estàs sentint. Les pots observar, les pots apreciar, però no ets pres de les teves emocions. Llavors, crees una distància entre el que sents i el que vas a fer després amb aquella emoció. I per crear aquesta distància, aquest espai, pot anar molt bé, per exemple, meditar, però pot anar molt bé, per exemple, respirar profundament, o pot anar molt bé fer alguna cosa que em sembla que tu practiques, que és caminar per la muntanya. Val? Sí, home, clar, és que és una meditació, caminar per la muntanya, en realitat. Exacte. No sé, no exactament una meditació, diguem-ne, però explica els beneficis de caminar per la muntanya. No, però certament, i de fet hi ha investigacions japoneses que demostren, i sobretot s'han fet al Japó, sí, investigacions sobre el que ells anomenen banys de bosc. Els banys de bosc, allà, doncs, és una tècnica que es recomana molt, per exemple, per regular l'estrès, perquè s'ha vist els beneficis que obtenim de passejar, per exemple, per espais naturals conscientment. És a dir, no és el mateix passejar per un espai natural sense prendre'n consciència que passejar per enmig de la natura sent-ne conscient, que és una mica, suposo, el que tu volies dir, com és una espècie de meditació. Correcte, sí. Sí, perquè, no, i és veritat que si no n'ets... És a dir, jo quan vaig a caminar i em poso música o em poso un podcast o escolto la ràdio perquè en aquell moment em fa mandra anar a caminar i és una manera de distreure't, en realitat no acabes de desconnectar tant. I una de les coses que crec que ens genera ansietat ara, al segle XXI, bueno, ara, el 2022, diguem-ne, és tenir això tot el dia, un mòbil, on ho tenim tot. Tenim els correus de feina, tenim els WhatsApps de feina, els personals, tenim les xarxes socials, ho tenim tot aquí. Aleshores, estàs enganxat tot el dia, això. I et genera jo crec que inconscientment ja et genera una ansietat des que et lleves fins que te'n vas a dormir. Llavors, si a més, quan vas a fer esport t'emportes això, encara que sigui només per escoltar música o per escoltar la ràdio o per escoltar un podcast o el que sigui, no acabes de ser conscient de que tu estàs en un altre entorn. En canvi, si vas a caminar i no escoltes res i estàs centrat en fer una passa i després una altra, i mirar el paisatge, i mirar la posta de sol, i mirar el no sé què, i desconnectes durant 1 hora o 2 hores, hòstia, quan acabes i arribes a casa, la diferència és enorme. Exacte. De fet, òbviament depèn de l'objectiu que tinguem, però si l'objectiu és agafar i gestionar una mica aquesta ansietat o aquest estrès, pot ser molt interessant això que tu comentes, perquè no tan sols estem practicant l'exercici físic, que en si mateix ja és beneficiós, sinó que, a més, estem treballant l'atenció plena, per exemple, a l'escoltar els sons que hi ha al meu voltant o el no sentir res, que pot ser molt curatiu i molt balsàmic per la ment, perquè quan tu ara comentaves, no? Estem connectats constantment. És veritat que estem connectats constantment en fora, no? I estem poc connectats endins. És per això que moltes vegades estem en una mena de cercle viciós del que no podem sortir, que és el que ens va generant estrès i ansietat. I una manera de rebaixar-ho és precisament mirar de parar, mirar d'aturar, mirar de desconnectar en fora per connectar una mica endins i per adonar-me precisament d'aquell moment el que necessito, no? Abans has comentat una cosa molt interessant, que és que vivim amb aquesta incertesa, no? Jo visc incertesa, deies quan he canviat de feina, doncs
doncs aquesta inquietud, aquestes ganes de millorar que ens porta als canvis, però que alhora ens genera certa inseguretat, perquè doncs, és el que tenen els canvis, que per una banda té l'al·licient, allò que t'entusiasma a canviar, allò que et motiva, però alhora té aquesta inseguretat. A mi m'agrada molt parlar a vegades de la inseguretat, per exemple, respecte als canvis, perquè sí que és veritat que la inseguretat és molt amiga de la por, és a dir, jo sento inseguretat quan tinc por a alguna cosa, però també alhora aquesta inseguretat va molt bé per millorar, no? Perquè les persones que són insegures són persones que milloren. Com que no se senten satisfetes 100%, doncs aquesta inseguretat els permet tirar endavant, no? I després els permet, com tu bé dius, gaudir d'aquestes altres experiències professionals. I és veritat que aquesta incertesa i inseguretat en aquests dies l'hem viscuda molt perquè estem en temps de pandèmia i en aquest temps de pandèmia ens han acompanyat moltíssim. Tu com l'has viscut, aquest temps de pandèmia, Tian? Jo l'he viscut molt malament, però no per una qüestió de por. O sigui, a mi m'ha violentat moltíssim que em diguessin el que havia de fer. I molt. O sigui, que m'hagin tractat com un nen petit m'ha semblat horrorós. Que m'hagin tret les meves llibertats m'ha semblat horrorós. I sé per què ho han fet, eh? O sigui, no sóc una persona irracional i que digui no, és que no ho havien d'haver fet. Jo entenc perfectament que hi havia una pandèmia i que no es poden fer normes específiques per cadascú i com que si tu ets una persona responsable et deixarem sortir una estona al carrer. Però ho he viscut molt malament, però no des del punt de vista de la por a la mort o a la malaltia, sinó des del punt de vista aquest de, saps? Allò, hosti, no puc fer el que vull quan vull. Això em sembla una cosa horrorosa. Sí, el sentir-te una mica frustrat de dir, bueno, a veure, no? Doncs jo tinc aquest objectiu, ja sé el que vull i que puc fer i sé fins a on puc arribar. Certament és veritat que l'autonomia personal en aquesta etapa la podem haver sentit una mica troncada, no? I és veritat que a mesura que anem avançant sembla que aquesta, no sé què n'opines tu, que aquesta desconnexió personal que tenim amb nosaltres mateixos fa com que a vegades no sabem massa qui som ni on anem i perdem cert punt d'autonomia personal, cert punt d'autonomia on dintre d'aquesta autonomia personal hi hauria la meva capacitat de sentit crític, el meu sentit de responsabilitat. Què n'opines tu d'això? Cap a on avancem amb això? Jo no ho sé, jo dec estar mínimament connectat a mi mateix perquè no crec que hagi perdut aquestes coses que dius, però no sé, amb aquesta part de la que parles no m'hi sento molt... No t'hi sents identificat. I al teu voltant, com ho veus? En l'entorn? Socialment, com ho valores, això? No ho sé, o sigui, tampoc no ho veig molt... No ho veig tant com dius tu, sincerament. Ok, doncs tant de bo, tant de bo que seguim així. També m'agradaria preguntar-te si en algun moment has sentit, i t'ho volia preguntar lligat amb aquest tema d'autonomia, perquè a vegades, i això és una cosa que es comenta bastant, de que no estem molt acostumats a expressar els nostres sentiments oberts. No, per descomptat, no estem gens acostumats, estem zero acostumats a expressar els nostres sentiments. Però jo crec que no sé, anava a dir que és una qüestió generacional, però tampoc no sé si les noves generacions també estan molt acostumats a expressar els seus sentiments. La meva generació, per descomptat que no. La generació dels meus pares, zero, i la meva tampoc, però perquè jo crec que hem rebut aquesta educació i hi ha algunes revolucions en marxa, com la revolució feminista, que això suposo que ajudaran a canviar-ho, perquè hi ha la cosa aquesta de que els homes no expressen sentiments, totes aquestes tonteries, diguem-ne, però crec que és una qüestió cultural, absolutament. O sigui, no és una qüestió, evidentment, genètica, és una qüestió cultural i això ho hem de canviar. Totalment, o sigui, tu t'has sentit identificat amb la frase els homes no ploren, no? En el sentit de que culturalment... A mi no m'han ensenyat mai la frase aquesta a casa, vull dir que no és tan radical.
a vegades és més veure els exemples de les coses. A vegades és més si veure el teu entorn, com són les relacions entre la gent. Totalment, Hi ha una certa vergonya, o jo he viscut al meu entorn una certa vergonya per expressar sentiments de tota mena, Sí. I crec que ho hem anat aprenent amb els anys i com a societat també hi hem anat guanyant, però que hem de guanyar molt més en aquest sentit perquè en fi, és que és bàsic, és que al final estem aquí, si una persona sola al món no serveix per res. Sí, em referia a això, bàsicament, a com aprenem a través dels nostres models, dels nostres referents educatius, de com expressen les emocions, de si realment hi ha una comunicació sobre com ens sentim o si realment no hi és, perquè al final aprenem a partir del que els altres fan més que el que diuen que fan o ens diuen que fem, no? I és veritat que l'expressió de sentiments desagradables, l'expressió de sentiments que poden dir-se negatius, que no per això dolents, no? Com l'enuig, la ràbia o la tristor, no? Doncs d'alguna forma s'ha reprimit. I és veritat que hi ha un cert procés en el que es pretén modular això, s'ajuda a que puguem aprendre a expressar les nostres emocions a través de desenvolupar les competències emocionals, però, com bé dius, encara ens falta un camí, no? Tiana, si li preguntéssim a algú que et coneix bé emocionalment, vull dir, si li preguntéssim a algú que et coneix molt bé, sí? Espero que no li preguntis a ningú. No et coneix a ningú. Una miqueta, que et conegui una miqueta. Si algú que et conegui una miqueta, com et descriuria a nivell emocional a tu, Tiana? No tinc ni idea. Que bo. No ho sé. No ho sé. Quan dius a nivell emocional, És a dir, a què et refereixes exactament? per exemple, ets una persona que ja ens ho has dit, no? Que habitualment no has estat acostumat a expressar el que sents, però habitualment ho poses sobre la taula, et costa poc doncs, de compartir-ho, ets una persona que et consideres molt sensible a nivell emocional de seguida, o, per exemple, molt empàtica, sí? O que gestiones bé les emocions, em considero més sensible que empàtic. Sensible, soc molt sensible, molt. Jo crec que això potser llavors el que fa és que generis com un mur, no sé quina paraula fer servir, com una cuirassa, diguem-ne, per evitar justament que et faci mal perquè ets molt sensible. Però crec que soc més sensible que empàtic. Jo crec que a vegades tots hem d'aprendre a ser més empàtics, començant per mi. I què era l'altra cosa que m'has dit? Que així m'ajudaràs a definir-ho. Per exemple, doncs, si consideres que com gestiones tu les teves emocions? I el tema de la gestió de les emocions crec que ho he anat aprenent a base d'hòsties al llarg de la vida, diguem-ne. Saps? Perquè, sí. Per exemple, jo tenia un pronto molt bèstia i quan tu tens un pronto molt bèstia, el retorn que tens és molt dur, també. Llavors, has d'aprendre a no tenir, a comptar 10, a comptar 100, a comptar 1.000 saps? I amb això ho has d'aprendre amb tot. Però, bueno, jo crec que també forma part una mica del procés de creixement de les persones a nivell emocional i a nivell d'edat, també. I al llarg de la vida les coses van canviant i una cosa és quan ets fill i l'altra cosa és quan ets pare, que també veus les coses diferents, quan treballes amb molta gent i veus que al món hi ha casuístiques per tot, bueno, vas fent càrrec que tu no estàs sol en aquesta vida, diguem-ne. I que, bueno, en fi, que ets un animal social que ho has de saber gestionar, però també t'has de saber gestionar a tu mateix, perquè si no ho fas tu, no t'ho farà un altre, diguem-ne. Que interessant, Tian, perquè just ara comentaves, no? Jo em considero una persona molt sensible i moltes vegades, no sé si tu has sentit aquesta expressió, però a vegades hi ha qui diu, oi, és que clar, pobre, és que com que és tan sensible. I es considera la sensibilitat, el fet de connectar, precisament la sensibilitat té a veure amb connectar també emocionalment, es considera com quelcom que ens fa dèbils, quan realment és una gran oportunitat per connectar-te socialment, no? És a dir,
En tot cas, el que podem aprendre és a gestionar millor allò que m'arriba, perquè doncs, a vegades doncs, en lloc de no m'afecti tan profundament o pugui treballar-ho més fàcilment. No? Aquesta és la capacitat que jo necessito com a persona sensible per millorar això. Després has comentat també sobre aquesta capacitat de gestió de les emocions que tu has anat desenvolupant al llarg dels anys. Has dit, jo he après a hòsties, és veritat que l'experiència ens en pot ensenyar, però també parla molt de tu el fet d'aprendre de l'experiència, no? Perquè és veritat que l'experiència per si sola ensenya relativament. El que ensenya és l'experiència, les ganes i l'actitud de voler canviar. No? I aquí hi havia això que tu comentaves de dir, ostres, que jo m'he donat compte que això m'influïa en la relació amb les altres persones i, per tant, jo això he volgut canviar-ho. I perdona, Esther, amb la relació amb les altres persones i amb el benestar de cadascú. O sigui, jo crec que això és una cosa d'anada i tornada. I després, l'altra cosa que també comentaves és aquesta ganes teves de sentir-te bé amb l'entorn, de dir, doncs que, clar, estem connectats i som animals socials i a mi m'importa com se senten els altres. Per tant, jo aquí posaríem interrogant una miqueta, si em permets, això que deies tu de jo crec que no soc tan empàtic, perquè potser ho ets més fins i tot del que t'imagines, només pel fet de ser-ne conscient. No sé, potser sí, espero que sí, vaja. Sempre se'n pot ser més, Sempre se'n pot ser. El que sí que tinc, o sigui, que em passa és que, o sigui, odio el conflicte. No puc amb el conflicte, o sigui, no puc estar que algú s'enfadi mínimament amb mi o que hi hagi un malentès amb algú, o sigui, no ho suporto. Crec que hi ha gent que viu molt còmode amb el conflicte, que fins i tot els hi serveix com a motor i que se senten com peix a l'aigua. Hòstia, jo no puc. Llavors, perquè tot flueixi, hi ha d'haver aquesta empatia, hi ha d'haver aquest autoconeixement, però també intentant no caure en, perquè no hi hagi conflicte i ningú s'enfadi, donar la raó a tothom i tu sentir-te com, saps, una mica, perquè no s'enfadin, jo ja li dono la raó. I crec que aquí entra en joc una altra cosa que es diu assertivitat, si no m'equivoco, que és que tu també has de ser capaç de dir el que penses sense por a que allò pugui enfadar algú sense crear un incendi, saps? O sigui... Totalment, l'assertivitat, l'empatia, la gestió emocional van totes molt de la mà i, de fet, són eines molt preventives del conflicte i d'alguna forma, doncs, això són balsàmiques de cara a poder conviure millor. L'assertivitat ens permet això que tu has comentat molt bé i jo sempre dic que serem 100% assertius també quan sapiguem gestionar aquell malestar que tenim, perquè això vol dir que jo l'estic expressant d'una manera apropiada, d'una manera, doncs, al màxim de serena possible, però això no vol dir que quan algú em molesta no ho digui i m'ho calli, no? Això que dius tu, sinó que sàpiga posar límits d'una manera tranquil·la, calmada i al màxim de positiva possible. I aquí l'empatia també m'hi ajuda molt. Vull dir que, aquí t'ho deixo, però jo estic convençuda que ets molt empàtic. D'aquesta conversa n'haig de sortir amb l'autoestima de que soc una persona empàtica, doncs ja està, ja ben empleado. Perfecte. Doncs, escolta, em sembla que ho podem deixar aquí. Moltes gràcies, Tian, per la conversa, moltes gràcies per la teva sinceritat i per obrir-te sobre el teu món emocional. Ha sigut molt interessant conèixer des d'aquesta vessant. Espero que puguem tornar a coincidir. Jo, això sí, t'aniré escoltant en l'Ull de Poll i també en el Matino Codina, que són els dos on t'escolto habitualment. Perfecte. I moltes gràcies també a tots vosaltres per ser-hi un cop més en aquest espai de La por com a camí. Ens veiem molt aviat amb noves entrevistes tan interessants com la d'avui. Gràcies.